Benvingudes i benvinguts a l'Info Taronja d'avui, dijous 25 de novembre del 2021. Com veuran d'aquí uns moments, aquest informatiu serà especial perquè no entraran els titulars del sumari. Avui els oferim un informatiu especial del 25 de novembre. Aquesta jornada celebra el Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència vers les Dones. En una jornada així, l'equip de Canal Taronja Televisió ha decidit preparar un reportatge amb l'ajuda dels Mossos d'Esquadra per ajudar a visibilitzar una problemàtica que encara és massa present a la nostra societat i que mai serà prou petita fins a la seva desaparició. Les violències contra les dones signifiquen el malestar, la por, el dolor i massa vegades la mort de la meitat de la població mundial només pel fet de ser dones. Amb l'ajuda d'Alba Garcés, cap del grup regional d'atenció a la víctima de la Regió Policial Central dels Mossos d'Esquadra, hem intentat respondre algunes de les preguntes més recurrents sobre les violències masclistes, des de com detectar-les en cas de ser-ne víctima fins a com evitar que es repeteixin en un futur o que es perpetuïn, passant també per com denunciar-les i a quines persones i entitats podem adreçar-nos per rebre ajuda. Com veuen avui, aquesta entradeta de l'informatiu és especial, com també serà tot el cos del programa. També parlarem, evidentment, de les activitats que s'han portat a terme aquest dijous 25 de novembre a casa nostra, com la performance i la concentració que s'han fet a la plaça Gaudí de Vic, un clàssic ja de cada 25 de novembre, amb la participació d'entitats com el Casal Claret o l'Associació Tapís, on hi ha participat un gran nombre de dones i també d'homes. Comencem, doncs, l'Infotaronja Especial 25ena, el Dia Mundial per l'Eliminació de les Violències vers les Dones. Ho hem dit, ho hem comentat en aquesta extensa entradeta, sense titulars, com no és habitual. Avui és un dia per a l'eradicació de la violència contra les dones, aquest 25 de novembre del 2021. Precisament aquest any, el 2021, les denúncies per violències han patit un repunt respecte a anys anteriors. Cal tenir en compte també que hem passat una pandèmia que ens ha obligat a confinar-nos i en molts casos això ha suposat una major convivència entre víctima i agressor. A l'estat espanyol, el 12% de les dones pateixen algun tipus de violències que no estan tipificades al Codi Penal, fet que augmenta encara més la sensació d'impunitat per part dels homes, especialment, cada cop més, dels més joves. A Canal Taronja hem pogut tenir una conversa llarga i profunda amb la cap del grup regional d'atenció a la víctima de la Regió Policial Central dels Mossos d'Esquadra, com us dèiem abans. L'Anna Garcés ens ha explicat que les denúncies per violències contra les dones han augmentat un 21% aquest any, i que les denúncies de l'àmbit domèstic i familiar, un 6%. Amb aquestes xifres sobre la taula, hem intentat buscar i trobar maneres per ajudar a potenciar les víctimes a reconèixer les situacions de violència, a trobar maneres de denunciar-les i a trobar solucions a posteriori per no recaure en aquestes situacions de violències o en algunes de noves. Aquest és el reportatge que n'ha sortit. El 25 de novembre se celebra el Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència vers les Dones. Una jornada reivindicativa que implica una lluita social que va molt més enllà del gènere femení. El dia d'avui ha estat farcit d'actes arreu del món. A casa nostra, entitats, administracions i col·lectius socials han fet concentracions i manifestacions per reivindicar la finalització de totes les violències que pateixen les dones. Unes violències que sovint acaben amb dones assassinades o ferides greus. Durant el confinament, per exemple, els casos hi van continuar sent, però les denúncies no. Així, van sorgir iniciatives online per poder denunciar els maltractaments. Com ho he de fer per denunciar els maltractaments? Bé, mitjans avui en dia i precisament pel tema, tot el tema del confinament que hi ha hagut, se n'han creat diversos, des del que comentava de botigues, des de telèfons de WhatsApp. El cos de Mossos d'Esquadra també disposa d'un WhatsApp, perquè a vegades no les víctimes poden tenir accés fàcilment amb un telèfon o parlar o el que sigui. El que passa és que tot això són mitjans d'assessorament que posem a disposició precisament per tot el tema del confinament, per afavorir que arribi a tothom, però si hi ha realment una emergència és el 112, que ha de quedar molt clar que és el que hauria d'anar. Però, per exemple, tenim el telèfon de Mossos d'Esquadra, que seria WhatsApp 601-00-11-22, Després tindríem una bústia de correu electrònic que també es va crear precisament en l'època del confinament, que és mossos.atenciovíctimes@gencat.cat. I després, sí que això és
reben un assessorament del que han de fer, se'ls demana potser quina comissaria més propera tenen, si no poden sortir, doncs potser s'envia alguna patrulla allà al domicili, diferents actuacions que es poden dur a terme. Però això és tot per contactar amb la persona. En el fons, el que interessa és que la persona vingui a la comissaria a denunciar. O ella, o un familiar o algú que conegui de la situació. Si bé el paper de l'educació és important perquè els homes aturin les actituds violentes, les dones han avançat i han estat capaces de detectar les violències quan passen. Encara que no sigui fàcil, hi hagi casos on costa prendre'n consciència. Les dones han fet un pas endavant per deixar de ser víctimes, però encara queda moltíssim camí per recórrer. Com puc detectar si sóc víctima de violència i a qui puc recórrer? El problema està en que, precisament pel cicle de la violència, consisteix en primer la persona que és la dominant, doncs va teixint com una mena de teranyina, no? de cotons fluixos, també es diu a vegades, que tots són doncs, afalagaments, tu vius un amor idíl·lic, tot ho veus bé, i llavors, mica en mica, et comença a fer petits micromasclismes o manques de respecte, ironies, coses que ja van, coses que ara avui en dia la societat sap que això no hem de permetre, però que tradicionalment això doncs, s'anava acceptant i fins que la persona començava a rebre ja maltractaments físics. Però no eren maltractaments físics el primer que començava molt greu, també. Potser era una empenta, només. I mica en mica vas perdonant una sèrie de coses que ja entres en aquell cicle de la violència que és molt complicat sortir. De vegades és més fàcil que algú des de fora, un familiar, una amiga, algú que pugui fer-li obrir els ulls amb aquesta dona que està patint allò, no? Però costa d'acceptar-ho, eh? El primer és negatiu, a mi no m'està passant això, perquè no hi ha aquest coneixement que allò és un fet delictiu i no es pot permetre. Hi ha gent que té comptes falses només per seguir altra gent. I això és per controlar el que fa, qui li dona like, a qui comenta... I la seva pròpia parella. Bàsicament és com si segueixes algú pel carrer. Les violències masclistes poden passar a tots els àmbits de la vida, especialment en els més íntims, des de la llar o la família, fins a les xarxes socials, passant per la feina, els espais d'oci o l'entorn i els grups d'amics. Si sóc víctima de violències masclistes, com puc trobar ajuda a la meva ciutat? És bo que les víctimes ho expliquin al seu entorn o vagin a demanar ajut a algú, però no perdem de vista que també és la persona agressora qui hem de controlar. Per tant, si no se'ns fa saber a la policia, no podem posar els mitjans per protegir-la en ella i els fills i doncs, valorar el risc que té i fer un pla individualitzat per protegir-la en ella, no? Diguéssim. Llavors, a part d'això, també se l'assessora de la xarxa assistencial que pot necessitar. Podem trobar-nos en algun cas que la dona se li hagi de buscar també un lloc per dormir per ella i els fills, perquè potser està vivint en un domicili on viu, però a part de viure l'agressor, doncs viuen la família d'ell, amb la qual tampoc no és una garantia treure'l a ell del domicili perquè ella continua estant en risc allà amb tot l'entorn d'ell, no? Per tant, tot això també ho fem. I en posterioritat, els grups d'atenció a la víctima també, encara que ja s'hagi acabat la denúncia primera inicial a la comissaria, fan tot un seguiment de la dona i valoren contínuament el risc que té. En ocasions fan proteccions acompanyant-la a jutjat, continuen assessorant de tot el que pugui necessitar, tant sigui mèdic, de serveis socials, qualsevol tipus d'entitat del territori que els GAPs, que són, com es diuen els grups d'atenció a la víctima, coneixen el teixit associatiu que hi ha en aquella comarca, llavors la deriven als llocs oportuns per ja fer un treball de recuperació de la dona, preparació pel judici, però també recuperació d'ella i dels fills, per lo que precisament no tornar a caure, no? Fins al tercer trimestre del 2021, els Mossos d'Esquadra han atès a 10.533 víctimes de violència masclista en l'àmbit de la parella, 2.955 més en l'àmbit familiar i 1.914 en l'àmbit social o comunitari, unes xifres que demostren que el patriarcat encara genera impunitat entre els homes per actuar de maneres que generin violències. Aquestes violències continuen augmentant. Sí que vam notar que els casos que no eren tan greus s'havien anat com retenint sense aflorar amb una denúncia a comissaria, que després es van normalitzar perquè van acabar venint igualment, no? Quan van veure la situació més bé. Però va haver un impàs d'uns 3 mesos que sí que va d'aquesta situació. I si parlem de dades, per exemple, jo ara tinc les dades de violència de gènere, que no són totes les masclistes. Violència de gènere seria en l'àmbit de la parella. Hauríem d'afegir aquí les sexuals, laborals, un altre ventall, però aquelles dades no les tinc. Però les de violència de gènere, per exemple, de gener a octubre, tenint de referència l'any 2020 i el 2021, podem dir que a tota la regió
estarien augmentant, haurien augmentat un 21% de l'any passat, de gener a octubre estem parlant. I a les xifres en violència domèstica, que aquí podrien estar, per exemple, també tant uns pares que pateixen maltractament dels fills com uns fills que pateixen maltractament dels pares. D'aquests estaríem parlant que també amb les mateixes dates ha augmentat un 6%. Jornades com les d'avui no només serveixen per visibilitzar aquestes situacions, també serveixen per conscienciar de la duresa de les violències masclistes. En això, les institucions recalquen que sempre poden brindar ajuda a les ciutadanes. Bé, de fet, des que es van crear els grups especialitzats d'atenció a la víctima, estem parlant de fa molts anys ja, i estem parlant de que després de la denúncia d'una senyora podem estar al costat d'ella durant 2-3 anys, depenent dels casos, n'hi ha casos que més. És un treball que realment d'empoderar la dona, de que no, inclús quan hagi superat aquesta relació de parella, que no torni a caure en una altra parella amb el mateix tipus de dinàmica. Vull dir, és una feina que formem part de protocols, ens reunim periòdicament amb totes les entitats de la ciutat o comarques. Treballem molt colze a colze. Vull dir, malauradament no ens quedarem sense feina. Mentrestant, l'educació i la sensibilització continuen sent pilars fonamentals i les violències masclistes no s'aturaran fins que els privilegis patriarcals que emparen els homes en aquestes situacions s'acabin. De moment, però, cal continuar reivindicant jornades com la del 25N o el 8M i fent feina dia rere dia per acabar amb totes les violències vers les dones. Avui, com no podia ser d'altra manera, també hi ha hagut concentracions i manifestacions, la majoria d'elles al vespre, a l'hora que s'està editant aquest informatiu. Durant la resta de la jornada, però, també hi ha hagut activitat. El Casal Claret i l'associació Tapís han fet la seva tradicional concentració a la plaça Gaudí i han aprofitat, després d'unes setmanes de treball, per fer una performance per visibilitzar els problemes i les pors amb què es troben les dones arran de la violència. Per posar-hi la nota positiva, també s'hi ha creat un espai de llibertats on totes les participants hi han pogut escriure els seus desitjos, anhels, situacions de llibertat i de pau. Tot això per contrarrestar les violències. Un dels actes centrals que s'han fet aquest dijous a Vic i que és recurrent a les jornades del 25N és el que ha agrupat associacions com Tapís o el Casal Claret a la plaça Gaudí, juntament amb altres entitats i persones que hi ha assistit a títol individual. Jornades com la d'avui són importants per conscienciar i posar les primeres pedres cap a una societat millor i sense violències. El que volem és treballar dia a dia per erradicar aquesta violència, no? I a través dels projectes que fem ens posem juntes, no? A construir-nos diferents, a crear espais de llibertat, de pensament, de saber que existim, no? I donar visibilitat a la dona i empoderar-nos totes per escollir lliurement quina vida volem. Durant la concentració s'ha fet la lectura del manifest del 25N en diferents idiomes i s'ha fet una performance per visibilitzar les situacions de violència per una banda i les situacions de llibertat per l'altra. Dins les activitats que hem dut a terme, la setmana passada i a l'assemblea que fem mensualment de dones, han sortit vivències realment dures, que no només són físiques, no, com dèiem abans, contra el cos, sinó vivències de violència emocional i psicològica i de privació de llibertat personal, no? Que et privin de sortir al carrer, o que et gestionin els diners, o que et diguin que tot ho fas malament, això és violència, no? I llavors les dones ens ho hem compartit, i les dones que han necessitat expressar ho han pogut expressar i les altres dones ho hem acollit, no? I això per nosaltres és la sororitat aquesta que ara diem tant, no? I que és interessant i important que ho visquem, no? I que ho posem en pràctica totes, no? Avui recordeu el 25 de novembre, que és el dia de celebració de la dona, també, pues, el dia a dia que vive cada dona, en llibertat, els projectes que ha aconseguit. Els més joves també han de prendre consciència i les generacions noves han de deixar enrere vells costums i actituds que són perjudicials per la societat.
L'ajuda de les entitats la reforça i, en aquest sentit, les noies joves tenen clar quines són les línies vermelles. Jo no m'he tingut por perquè no. Perquè si surto sola, a la nit o així, però no tinc pas por. Però ja sí que he vist persones que tenen por de sortir sols, que tenen violència per la gent, pel carrer, com et tracten, et parlen malament, o violència, la violència que és molt, està molt tot arreu. Els homes també hi tenim un paper important. Cal que prenguem consciència de la nostra situació i dels nostres privilegis i que ens sumem a aquesta lluita. Penso que si és una lluita autèntica i real, el paper nostre d'homes és recolzar aquesta situació, aquesta lluita, sí? Sí, perquè entre tots podem superar aquesta situació que va contra les dones, sí? Així que el nostre paper aquí, en aquest moment històric, és de recolzar a les dones, sí? A més d'aquesta concentració, també s'ha fet la lectura del manifest del 25N davant de l'Ajuntament de Vic, amb participació de tots els partits del consistori. Al vespre també s'ha fet manifestacions pels carrers de la ciutat. Avui, que és el Dia Internacional per l'eliminació de les violències contra les dones, des de Canal Taronja hem cregut oportú oferir-los un informatiu diferent i compromès, ja ho hem dit, amb més de la meitat de la població mundial en la lluita per la igualtat i, evidentment, perquè no hi hagi una víctima més. Ara és el moment de tancar aquest espai, aquest informatiu, i tot seguit, com sempre, els deixem amb el temps, amb la Marina Solà-Boec i amb el termòmetre, dirigit per en Rubén Vázquez. Avui ens visita la coach de capçalera de casa nostra, que ens parlarà amb en Rubén sobre la felicitat, un tema més necessari que mai en un dia reivindicatiu com avui. Com sempre, moltíssimes gràcies per la seva confiança i fins aviat.